Jo sóc Abel, sóc el president infantil de la Junta Local del 2000 d'Àneu. Jo jugué a tennis, m'agrada molt. M'agraden molt també les motos, encara no tinc oportunitat d'agarrar ninguna. I bueno, pues, m'agraden molt les falles i porto des de que nasqui en la meva falla. Sóc Nayara Ballinos López, estudie quin de primària en el Col·legi Assumpció de Nostra Senyora de Benaguasil i m'agrada natació i en el meu temps lliure m'agrada pues, quedar amb les meves amigues i jugar. Soc Ana Aparicio Vallarri, tinc 23 anys, treballo com a auxiliar administratiu així a Benaguasil i les meves aficions són per damunt de tot les falles i m'agrada molt anar de compres. Soc la filla del Flare. Les meves aficions pues, són el manfaller i sobretot ballar. La meva gran passió és el ball. Pertany a la falla Monte Montiel i porto des de que nasqui en la falla. Ma mare és la que ens ha inculcat a mi i al meu germà això de les falles. Pertany a la comissió del Topairet i sóc fallera des de que vaig néixer perquè els meus pares són fundadors de la falla Topairet. Pertany a la falla Plaça de Bous des de que vaig néixer perquè tota la meva família pertany a ella i per això les falles les duc dins de mi. Mon pare ha sigut del Borrego durant 15 anys. L'únic que jo no tingui la casualitat de que conegui un pollero i no me deixa ser fallera del Borrego. I quan me casi, me fiqui fallera de la Plaça de Bous. Des de l'any 82 sóc de la falla Plaça de Bous. Als 6 anys de néixer, mon pare feu una falleta a la plaça en el Pou del Conde i en cortines a plors, tota la barriada se vestiren de falleres. Després sigui fallera major infantil, en l'avenida del Montiel, fon l'únic any que se feu falla en l'avenida del Montiel, jo sigui la fallera major infantil. Després passi al Borrego, mon pare tota la vida ha sigut del Borrego, l'únic ixe any no se feu falla ni al Borrego, ni a la plaça de Bous, ni al carrer de Llíria, en ningú puesto, sols en l'avenida. L'any següent ja plantaren totes les falles i a mon pare ja se queda en el Borrego. M'agrada representar, m'agrada manar, que podria dir, però també m'agrada pues, això, disfrutar de les falles com a president infantil de la Junta Local. Me presenti a este càrrec perquè m'agraden molt les falles i m'agrada molt vestir-me de fallera. Pues perquè l'any passat ho vaig viure meravellosament i a mi m'agraden molt les falles i volia viure aquesta experiència tan bonica. Les components volien fer un canvi i volien sobretot que fos una dona. I com jo ja estic 9 anys en la Junta Local, pues diuen que jo era la més antiga i que no sé quantos. Entonces no me venia molt bé, però dic, va, ho intentarem. I dic, va, pues era la primera presidenta. Sí que ha hagut una altra dona, però aquesta dona sigue perquè era secretària i per coses que no sé, serà el president i tingué que ella fer de substituta del president. Entonces, ha hagut una altra presidenta, però no com jo. Des del primer dia, presentar-se a presidenta. Te sents molt orgullós perquè representes a tot un poble molt faller. Se ho passen superbé tots els dies que anem junts. La veritat que l'harmonia que estem fent entre tota la Junta Local i tot el que estem fent i tots els actes, vivint-ho al màxim. El que més m'agrada són el dia dels premis, perquè és el dia que més nerviosisme hi ha. El que més m'agrada és vestir-me de fallera. El que més, pues, el dia dels premis. A mi el que més m'agrada del món de les falles és la presentació. El que més m'agrada és el dia de la planta perquè no n'hi ha ningú sentiment. El que menys m'agrada és quan les falles se peleen per un sol premi. És un poc difícil perquè m'agrada tot, però el que menys, pues, dins de que m'agrada tot, pues, a lo millor la cabalgata. El que menys m'agrada les falles, pues, és la cabalgata. La crida, perquè és molt bonica i veure't ahí totes les comissions baix i
tu cridar que ja estem en falles? La crida és molt emocionant i a mi m'agrada molt. L'acte que més m'agrada és la crida perquè és on donem inici a les falles. Pràcticament m'agraden molts, però estaria parlant, pues, a part de la presentació, la frena. Convide a tot el poble de Benaguasil i als que són de fora que vinguen així a disfrutar les nostres falles. Convide a tots xiquetes i xiquets per a que disfruten d'aquestes falles tan meravelloses. Convide a tot el poble i a tot el món a que vinga a visitar a Benaguasil en falles perquè és el poble més faller. Pues convide a tot el poble de Benaguasil i a gent de fora del poble que vinga a Benaguasil a veure el món de les falles i a veure els grans monuments que se planten a Sant Benaguasil. Mascleta. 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 Paella. Paella. Fideuà. Fideuà. Xurros. Xurros. Bunyols. Bunyol. Or. Plata. Or. Or. Charanga. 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 De nit. Dia. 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 Torrentí. Saragüell. Torrentí. Torrentí. Tres topos. Tres topos. Tres topos. Tres topos. Crida. Entre les dos, però la frena. Ofrena. Ofrena. Casal. El carrer. Casal. Casal.